I aquí tenim el primer de la tarda. Per variar, i això ja és un clàssic, amb un retard de 3 parells de collons. Que raro. Déu que els va parir. Bueno, ja el tenim aquí a Toses, en direcció a la Tor. El penúltim que puja a la Tor. I ens ve cap aquí. Salutació del maquinista. El tren que ha putejat com una merda. I se'ns en va cap al túnel de Toses. I això és tot des de la boca sud del túnel de Toses. Oh, adéu-siau.